Martin Cooper per comunicar-nos, que va tenir la idea de crear-lo durant la Segona Guerra Mundial, però el primer mòbil que va salir a la venda va sortir cap al 1983. El mòbil serveix per comunicar-nos, també serveix per parlar a distància, per navegar i per xatejar. Abans els mòbils eren molt grans i ara, avui en dia, són petits i fàcils de trobar.